El passat cap de setmana, desenes de persones de Manresa es van desplaçar fins a València, algunes de les quals per poder veure un doble partit amb un equip de la ciutat implicat. El centre d'esports Manresa jugava a les 12 del migdia a Torrent, mentre que 12 quilòmetres més enllà, el Baxi Manresa va jugar el diumenge a la tarda. Ho feia a la Fonteta de València. Va ser un doble enfrontament a terres valencianes que, malgrat va acabar en derrota en els dos casos per al conjunt manresà, sí que va permetre passar un diumenge, un bon diumenge, a la capital del Túria. Pujar, tornar, o sigui, pujar, futbol, paella i bàsquet i a disfrutar. És un calendari complicat però atractiu, excepte la paella que és més senzilla, els partits pinten complicats. El centre d'esports Manresa perdia per 1-0 al camp del Torrent, un dels equips a batre de la categoria. Va ser un partit on els manresans es van saber posicionar bé el terreny de joc però van tenir falta de profunditat, mentre que el Baxi Manresa perdia per 84-79 davant un conjunt Eurolliga, com el València, on el Baxi Manresa va ser capaç de plantar cara i lluitar de tu a tu en molts moments als valencians. Els aficionats més joves, malgrat la derrota, es mostraven satisfets de l'equip. Jo crec que és una valoració positiva. Sí, bueno, ara que diu això del Travante, doncs és cert que el Travante i el Taylor han tingut molta crítica i bé, avui és un dia per demostrar que els fitxatges també s'han fet per alguna cosa. Per anar i tornar, doncs, jugaven a les 5 de la tarda, llavors hem marxat al matí, hem dinat aquí una bona paella i ara res, tornar cap a Manresa. Malgrat haver perdut els dos partits, la majoria de persones aficionades als equips esportius de la ciutat de Manresa van gaudir d'un bon diumenge. Segur que, si es dona el cas, tornarien a repetir.